Els 4 primers plans estan aquí només per donar ritme. Els 2 primers són purament contemplatius, mira aquesta escultura. El tercer, que és el de l'ascensor, és per posar-hi moviment. Una cosa que puja i que està amunt, d'alguna manera, fa camí. T'ho inscriu dins una situació geogràfica concreta i abstracta a la vegada, i concreta perquè és amunt, i abstracta perquè no ensenya res més. Ja no és ningú que mira, sinó que és només el pas d'aquest moviment. I això m'agradava molt més, perquè no m'agraden gaire els plans subjectius. Em sembla que en el cine no existeixen massa. Hi ha una relació entre la imatge que mires tu com a espectador. Hi ha una distància, és inevitable, i per molt que intentis amagar-la, hi és sempre. El quart pla, que és el primer de la noia, està calcat directament d'una pel·lícula d'Straub que es diu Crònica d'Anna Magdalena Bach, que la noia està així. És l'Anna Magdalena Bach allà pensant, fent uns pensieris, i és un pla així com molt de... És potser el primer pla d'atenció, això que està obsessionat l'Straub, de posar les seves pel·lícules, de fer la pel·lícula més tensa de la història. I vaig barrejar 2 idees, una de la idea aquesta del Godard de l'Anna Karina plorant, i l'altra aquest plànol de l'Straub de màxima tensió per la composició, i jo sabia que aquest plànol s'havia de muntar molt llarg. De fet, potser és el plànol que més... que l'espectador pot percebre com a més lent. Aquest tempo el que fa és potenciar tot el que més, i tot el que posaràs després, i tot el to que vindrà després, el fas més aprehensible, el fas més perceptible d'alguna manera. I per això aquest pla, que en principi és molt dramàtic, però una altra vegada, si el poses al principi d'una pel·lícula i no saps de què ve, ni d'on ve, ni tot això, aquesta idea de dramatisme es queda molt diluïda i es torna només una cosa purament formal, i que d'alguna manera abstracta, d'una manera estranya, explica tot el que ha passat abans. I aquí tenim potser el saque de la pel·lícula, al principi, que és purament formal, però que per petites cosetes comencen la pel·lícula. Després d'aquest pla, hi ha el pla aquest de la noia com ajaguda. Hi ha la primera el·lipsis de la pel·lícula. Les el·lipsis són molt estranyes, aquestes petites contraccions i dilatacions en el temps. Complicadíssim, un vídeo de 12 minuts. Ja n'havíem de posar des del principi de coses d'aquestes, perquè si no, no hi havia temps. Ja ens acostàvem de seguida a la cançó. I aquesta noia, així, és com una segona part d'aquell pla, menys dramàtic, menys estàtic per la composició, així és molt grecorromà. Estava tret també de l'Eugène Green, que quan vaig fer el research per fer la memòria, per ensenyar-li a la gent de què anava la història, doncs vaig veure una fotografia, una cosa, una composició, i em va agradar molt, i vaig decidir fer un enquadre calcat d'aquesta pel·lícula, Le Pont des Arts. Quan ja tenia ben enquadrada la noia, no tenia la fuga per fer aparèixer el primer personatge que havia d'estar al fons, com a contrallum, d'una manera misteriosa, una mica desenfocada. I què vaig agafar? La solució Bresson, que feia el personatge que entra pels peus. Això sempre crea molt de misteri perquè, clar, és aquest fora camp, quan encara no l'has vist, hi ha una presència que s'ensenya d'una manera estrafolària, i pum, i entra en aquest pla, i és potser el primer pla argumental. Els plans que venen després són per justificar aquesta cosa. Vaig posar una altra vegada un primer pla a la noia, un altre el·lipsis, un altre canvi d'espai, això dona tempo, això fa misteri, fa pel·lícula, fa que... Aquest pla tenia una altra aparició, que era la del Manolo, que posava la mà, així tenia l'excusa per ensenyar el gerro, que el gerro m'agradava molt al principi perquè tenia un toc Marguerite Duras, India Song, una pel·lícula estranya d'aquestes que suposa que passen moltes coses però res s'explica, i vaig dir, bueno, això va per aquí, perquè tampoc tinc temps per explicar moltes coses en 12 minuts, que és la idea que tenia de fer un vídeo, del temps que havia de durar el vídeo. I vaig decidir fer un contraplà després del gerro, on es veiés el gerro dins l'espai, i en aquest ja vaig posar el Genís en el fondo, on te podia recuperar la idea de 3 plans abans.
I allà se'm va acudir una cosa d'humor, perquè hi ha una cosa molt important en aquest vídeo, és que al principi s'havia plantejat com un vídeo molt dramàtic, no? I el Genís, que té molt d'ull, va dir sempre ens fas vídeos molt... Bueno, els primers 3 vídeos li deia la trilogia escandinava, no? I vaig dir, ara què farem el vídeo francès, no? I a partir d'allà vaig trobar que tenia raó i em vaig obsessionar en posar coses de sentit de l'humor, no? Perquè, clar, li traien que dins el mateix to i tot estava igual, però hi havia una nova lectura que també anava molt bé amb aquesta idea del que són els Astrud, no? Aquest joc de dobles lectures, no? Que són tan serios, però aviam que fan hits i se'ls carreguen sistemàticament, i aquestes coses que fan, i el sentit de l'humor de les lletres, no? Que passen una lletra superdura a una lletra que és com així és banal, no? I això m'interessava molt i em va obsessionar doncs, a l'última fase de la gestació del clip, no? Això és una idea per explicar aquesta idea de que hi havia el Genís al fons del quadre i la noia, així en escorç, i van fer una cosa que ja podia tornar a introduir la història aquesta de repetir 3 vegades, que era que el Genís anava fumant, amb referència als altres videoclips que havia fet el Genís, que sempre el faig sortir fumant, que li agrada molt sortir fumant en els vídeos, perquè clar, té un toc així de Casablanca, és glamour, no? Fumar a la tele és glamour total, ara ja ningú ho fa, i només has de veure Mad Men, que tot el rato fumen, i clar, fa glamour, no? O els tios que van a les entrevistes fumant cigarros, sempre els agafes més en sèrio. I tot això, i vaig dir, sortirà el Genís fumant, i cada vegada que el Genís farà una calada, la noia es tocarà una mica el cabell, no? I farà una cosa així com d'humor visual, de pim, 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 i això ho vam filmar, i després ho vam mirar i vam trobar que era una mica grotesc, no? I vam dir, bueno, aquest nivell de grotesc ja el Sake ja potser despista massa i el sentit de l'humor ja vindrà més tard amb uns altres elements que són evidents i que potser ha de venir més tard, no? I vaig muntar només la idea que el Genís fumant i la noia mirant-s'ho. És un pla així de misteri, no? De posar-los amb ells i aquí ja se m'acaba el temps, com que he tingut que fer allò dilatacions de temps i contraccions per les el·lipsis, però se m'acaba el temps i ja, com que ja volia posar un diàleg, doncs ja hem d'anar per feina i hem d'anar a fer sonar la cançó.